Viatge inoblidable d'Àngels Blasco Ros. Sempre tornava de nit quan viatjava a París. Tenia tot el dia per fer gestions i els vols no anaven mai massa plens. Podia viatjar sol i sense persones al voltant. Aquell vespre, però, tots els seients estaven ocupats i hagué d'acceptar, amb recança, el que m'havien adjudicat. L'home que seia al meu costat semblava força nerviós i es fregava sovint la cara, a prop del nas. El veié com es tenia la safata desplegable de la cadira del davant i hi dipositava al damunt un llibre, un diari, una funda d'ulleres, un bolígraf, uns xiclets, un paquet de mocadors de paper, el mòbil i una mena de recipient amb unes pastilles de color groc. Després cridà l'hostessa i li demanà una ampolla d'aigua i un got. Amb tot aquell reguitzell d'elements, el servei de bar i la seva actitud inquieta, jo no podia concentrar-me en la lectura de l'informe que estava redactant sobre les meves visites comercials. Tractava de ser discret i no espiar el que feia el meu company de seient, però em resultava impossible pels sospirs, esbufecs i finalment exclamació que culminaren els tocaments continuats al seu rostre. Jo mantenia les mans damunt el teclat del meu portàtil, però, com aquell que res, no treia la vista d'aquella taula que semblava a punt d'esfondrar-se. Fou llavors quan, després d'una intensa respiració del veí, contemplar com introduïa un ull, a ben segur de vidre, dins el got que li havia facilitat l'hostessa, prèviament emplenat d'aigua i al qual havia afegit una píndola groga. L'agità lleument i s'escoltà un dringar com el d'un glaçó de gel. No sé quant temps romangué sense respirar davant aquella visió, però l'hostessa em sacsejà per treure'm del meu xoc. Em demanà si em calia prendre alguna cosa i, sense deixar d'observar-me, em preguntà si em trobava bé. L'home del meu costat havia recollit els estris, tornat la tauleta a la posició inicial i ja dormia, tot plegat sense que jo en fos conscient. Quan, ja a casa, tractà de dormir, m'era impossible allunyar la imatge de l'ull de vidre de la meva ment. Heu escoltat Viatge inoblidable d'Àngels Blasco Ros.